Conversa a casa de Peles Fenosa, de Miquel Martí Pol, 7 de desembre de 1987. La dama del jardí recollia la llum. Els déus són generosos a vegades i ens concedeixen treves. Al terrat esclataven els blaus en què deus somiar quan amb els dits meravellats transformes el fang en dona, en flama, en àngel. Et traspuaven claredats marines pels ulls atents a totes les mudances. Parlaven poc, i tots dos amb veu baixa. A poc, la tarda s'esllanguia.